Tothom pot fer ús, és una aigua pública, o hi ha algun tipus de restricció? Si jo volgués fer una font o agafar-me directament aquest per portar a casa, hi ha algun tipus de legislació? En el cas dels romans és pública, a partir dels comptes de Barcelona, l'aigua és propietat del comte, perquè és un bé públic que queda privatitzat, i després del rei de la corona d'Aragó. Encara s'hi pot rentar, avui en dia, hi ha un horari, veiem que hi ha restes de sabó, encara hi ha gent que ve a rentar. Els pagesos de les Hortes de Baix reguen amb tot de restes d'aigua termal, com dels balnearis, com dels safrejos. Bona tarda a tots i a totes, benvinguts membres de la coordinadora. Representants del món casteller, caps de colla, amics i amigues, regidora de Cultura, que també ens acompanyes. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a la vila termal de Caldes de Montbui. Aquesta vila amb més de 2.000 anys d'història. Caldes de Montbui és un poble amb caràcter, és un poble singular, amb carisma. És un poble que aquells que heu fet la visita guiada aquest matí heu vist que bull, que té molt de caràcter, que té unes aigües termals que ens identifiquen. Aquest sentiment de poble, a nosaltres ens agrada dir, som molt de Caldes de Montbui, ens sentim molt orgullosos i molt orgulloses de la nostra vila. D'entrada, gràcies a tots i totes que heu vingut aquí fins a Caldes amb aquesta assemblea ordinària. La coordinadora és important per les colles castelleres, i és important que assistim a l'assemblea on es poden decidir totes les coses que passen durant l'any i per revisar el que s'ha fet durant l'any anterior. També agrair a la colla de Caldes, reitero, Rita Llorena, que és la colla d'alcalde, per l'acollida. Quan anem a diferents llocs a fer diferents coses, com les jornades de gestió, les de prevenció, l'assemblea, que la colla que ens aculli ens ho faci tot com fàcil, doncs realment és un plaer. Dit això, el que farem ara és repassar una miqueta les accions que hem fet durant l'any 2022 i que venen de l'inici de la legislatura, fa dos anys endarrere. Si us en recordeu, l'any passat també us ho vam dir. És un exercici de tres anys, per tant, vam començar amb un pla d'acció que durava tres anys, anem pel segon any i arrenquem ara el tercer any. Per tant, el que anem a fer és revisar el que hem fet aquest any anterior, d'acord?